se mostrou à piscina do hotel. Que botins da piscina do hotel? Esse cliente, porque a piscina només és pels clients de l'hotel. On és el Robert Massif? Ah, sortir per la finestra. I el seu secretari, el senyor Feliu? També, per la finestra. La finestra? Sí, tots han sortit per la finestra. Costa acostumar-s'hi, però un cap de ball és el camí més còmode. Molt bé. Senyor Pau! Què vol ara? Que es pot esperar un moment. Esperar què? Pobre noi! El dolent és fora de combat. Gràcies. No sé si ho sap algú, però hi ha una senyora penjada a l'armari. Una senyora? Sí, mig desmaiada, en combinació. Que no és la seva mare. Ara ens apuntem. Per eliminar un dels dolents, 20 euros. No, el pitjor dels dolents, 100 euros. Sí, senyor. Sí que dir-li! No, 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 no